l'hora de fer una coberta ja tens uns punts de referència perquè tu ja has teixit en la teva ment tot el seu poemari amb el final musicat. O sigui, primer llegeixes i jo no sento la música quan el llegeixo. I aquí està la diferència, perquè ella té la doble vessant que és compositora. I aleshores això té molt a veure, diguéssim, amb tot final, no? Amb el títol, amb que jo hi intervingui, que a mi m'agrada la música, m'agrada el poema, o sigui, ens hem trobat, per dir-ho així. D'aquesta manera ens hem trobat. I a més ella, vull dir, explica molt bé tot el procés vital, no? D'ella. O sigui, és una introspecció sobre ella mateixa i és allò que parla d'ella mateixa. Aleshores, clar, ja tens molta informació. Tens uns elements que després jo, com a pintor, els haig de, diguéssim, tancar. O sigui, també haig d'agafar aquesta setanca i tancar-ho tot, i a veure què passa. Ella ha fet el 90%, jo ara haig de fer el 10%. Poca cosa haig de fer, perquè el gros ja ho ha fet. Ha fet tot un recorregut que és escriure poesia, que és difícil, composar música amb la seva poesia, que també és molt difícil, i després ara jo arribo i aquest producte final que t'estic dient, que és la coberta, plasmar tot aquest recorregut d'ella, ja porto dies pensant en aquesta coberta, des de com ho va dir, i aleshores és una mica l'art i aquesta màgia. Ploro la teva angoixa, els teus deliris, ploro la teva por. Com a pintor, que em donen tots aquests elements, com els tradueixo jo? Tu saps? No, jo tampoc. Per tant, no sé què passarà. I aquest el no sé què passarà és l'important de l'hora de crear, saps? Nosaltres els que pintem, el cervell t'ho transmet a la mà, i aleshores la primera ratlla que tu fas és un misteri. Per què la fas, aquesta ratlla? Per què la poses? I per on comencem? Per l'esquerra o per la dreta? O comencem per baix o comencem per dalt? Per tant, no sé què passarà. Soc un pintor de blau. M'agrada molt el blau, però també m'agrada molt el negre, perquè el negre resulta molt, queda molt contrastat, i el blanc i negre m'agrada molt, i els pintors que de blancs i negres m'agraden molt. I ell trasbalsat obstaculitza la porta de casa. La Meritxell m'agrada com a cantant perquè, clar, davant del bombardeig que tenim de sorolls, o sigui, hi ha sons i després hi ha sorolls. Jo, cada vegada m'agrada més el silenci. A mi m'agrada aquesta cosa intimista que té la Meritxell a l'hora de cantar, que transmet una pau, que això penso que en el meu cas és necessària. O sigui, jo busco ara ja darrerament, tot i que jo vinc del rock and roll, i sempre he sigut del rock and roll i encara escolto el rock and roll, m'agrada la relaxació que transmet la Meritxell. Aleshores, és un gaudi escoltar-la perquè, clar, tens dues coses, no? Una, la seva veu, que té una veu molt dolça, no? Molt allò de vellut, i després m'agrada la seva poesia perquè tot això et lliga molt. I aquí et transmet aquesta pau, una tranquil·litat, perquè a l'hora de fer les cobertes, de fer els dibuixos, allò, també necessites això.